com a president del Consell Regulador de la Denominació d'Origen Penedès, símbol del que aquesta veritablement representa, la passió per fer tangible l'essència i la singularitat d'un territori, expressada en la qualitat del seu producte. Aquesta setmana hem estat pendents del temps, i no només per saber si avui ens mullaríem o no, sinó pel que això pot arribar a afectar la qualitat de les nostres collites. Crec que aquesta setmana reflexa fidelment el que ha estat la denominació d'origen els darrers 50 anys, anys d'esforç que hem anat superant amb tenacitat i coneixement tècnic i estan sempre a l'avantguarda de les noves tecnologies. Un recorregut en el que, com s'ha dit al vídeo, cadascun dels meus antecessors, els senyors Josep Maria de Fàbregas, Josep Maria Vidal i Barraquer, l'Antoni Casanovas, el Josep Maria Pujol Busquets i en Jaume Canyelles han tingut un paper rellevant i que des d'aquí els vull expressar la meva gratitud i el meu respecte per la feina que han fet durant els seus anys.